amics. Bueno, perquè... Escola Nova 21 té 500 centres organitzats amb 60 xarxes a tot el país i aquestes xarxes a la demarcació de Barcelona les dinamitzen tècnics municipals, és a dir, són els municipis els que s'encarreguen de poder facilitar tots els continguts del programa i dinamitzar els centres perquè hi hagi tota la reflexió pedagògica que es proposa. Doncs avui estem en una trobada formativa de l'Escola Nova 21 per preparar la 11a trobada. Ja fa 2 anys que vam començar aquest projecte i aquesta serà la 11a trobada. I ens estan formant i ens estan capacitant per poder fer la dinamització d'aquesta trobada. Amb els 2 anys que portem, ja hi ha algú més que rebre una instrucció. Aquí, teòricament, venim a que ens donguin pautes i orientacions de com portar les trobades de la xarxa. Però ja amb el temps que portem, sobretot els que hi som des del principi, ja és alguna cosa més, ja és experiència acumulada, sensació de que participes en el procés, no només reps, sinó que també dones. Les dinamitzadores a les xarxes locals d'Escola Nova 21 desenvolupen essencialment un rol de facilitadores. Això vol dir que no tenen per què ser necessàriament expertes en els continguts que estem treballant a les xarxes, però en canvi sí que hem treballat molt amb elles i les hem format molt en que siguin facilitadores, és a dir, que siguin capaces de poder generar moltes preguntes perquè el coneixement que ja tenen pròpiament els centres aflori al màxim i entre ells puguin multiplicar-lo. No? La sensació de tenir un procés, de ser un procés participat, que tu també ajudes a la construcció d'allò que després farem. No ens ve tancat, ens ve obert, per co-construir amb l'Escola Nova 21 i amb la Diputació. Aquí treballaríem amb la rúbrica, sobretot és per treballar amb la rúbrica, perquè agafin la rúbrica i vagin a buscar els criteris del tema dels interès. De tot vegades sempre dius que ens costa lligar-ho. Sí, ens costa lligar l'instrument amb aquesta part. Exacte. Per exemple, ens canvien 6 profes de cop. Quedem un cop amb les tècniques de Sabadell, jo em desplaço que sóc de Castellà i llavors una mica plantegem com organitzarem la trobada. Potser més feina de preparació, no? Però és més endreçat, també. Però és més endreçat, sí. I està molt bé, surt. I bàsicament doncs, llavors ens emplacem el dia de la trobada amb la resta de centres i la duem a terme. Molt bé la sessió. Amb temes que tenim pendents com poden ser la rúbrica i l'espiral d'integració. I també que tot canvi suposa hores extres, no? No tothom està disposat doncs, a... Ah, doncs, ostres, si això no ho veiem clar, quedem-nos un dia 2 de 6 i en parlem, no? Ja, de les tutories a primària és una cosa que s'ha començat el curs passat. No sé si es continua fent, s'ha de fer la resolució final del curs de com anar. Hòstia, és veritat que la gestió del centre determina aquestes coses en part. Però també és veritat que l'autonomia de centre és una autonomia molt feixada. I quin pes tenen les famílies a l'escola i quines activitats doncs, tenen compartides que també s'han de tenir en compte. Se suposa que ja estan prou experimentats com per anar tirant. L'any que ve, si s'incorporés una altra, doncs ells podrien fer una mica de... Les xarxes locals d'Escola Nova 21 estan formades per entre 6 i 16 centres, estan basades en el territori, per tant són centres pròxims en el territori i el que proposen aquesta xarxa és trobar-se 5 cops durant l'any per tal de reflexionar sobre, d'una banda, quin és aquest marc d'escola avançada que es proposa des del programa Escola Nova 21 i de l'altra, quin és aquest procés de canvi. Som un cotxe de Fórmula 1 que és un campió i està funcionant superbé, però està fent una carrera i li volem canviar les rodes mentre està corrent. Ens va bé de reflexionar sobre aquests deures, no?, que ens posem entre tots, entre cometes, per la següent trobada i que, per tant, és una reflexió d'anada i de tornada, no?, per compartir l'escola, reflexionar i aquestes reflexions tornar-les a compartir amb els companys de la xarxa. Escola Nova 21, el nostre centre, ha portat
un canvi intern, o sigui, de reflexió i qüestionar-nos moltes coses sobre els eixos que conformen el centre. Nosaltres tenim molt clar el proverbi aquell de si vols anar a prop, vés-hi sol, si vols anar lluny, vés acompanyat. L'equip Impulso normalment ens fa propostes que han treballat a les trobades en xarxa, però adequades al que és el nostre claustre. A vegades són de tipus més reflexives, com quan vam fer tota la visió de centre en claustre, la creació de la visió de centre, i a vegades doncs, són més dinàmiques, com quan fem la nostra pràctica diària, la compartim i mirem experiències que hem tingut. Ens coordinem bàsicament al migdia, a les reunions de pedagògiques, que són un cop a la setmana, normalment els dilluns, i llavors ells ens porten propostes de treball i nosaltres doncs, les anem fent i també anem proposant canvis, suggeriments, etc. Les trobades en xarxa també ens han anat molt bé per conèixer altres experiències dels companys de les altres escoles, que aquesta part n'hem gaudit moltíssim també, perquè el dia a dia sí que vas a formacions, però no et permet aquesta estona més distesa de compartir experiències. Un nano per ser autònom necessita molt, una xarxa per ser autònoma necessita una mica més. A mi m'agradaria que el Departament d'Educació vegi que si fem front junts arribarem molt lluny. Jo crec que els necessitem. Quan acabin les xarxes, no? Les trobades de xarxes, nosaltres tenim l'esperança de que hem fet un bon vincle de xarxa i de poder continuar treballant plegats. No tots estem en el mateix punt de canvi, no? Ens podem anar enriquint i ara doncs, podem continuar fent aquestes trobades.